Joaquim, dius que portaves unes quantes coses, la qual cosa sempre, i després de les setmanes que portem, ens fa estar molt atents a veure cap a on pot anar aquesta història. Et porto un parell de coses i enllaçant una miqueta amb el tema que estàvem parlant la setmana passada, que deies, em preguntaves quina cançó se quedava tu enganxat, no? Sí. Jo vaig parlar de la cançó Despacito. Sí. Doncs bé, he descobert quin és el secret de Despacito, per què ha triomfat tant. Ah, sí? Exacte. Quin és el secret? Te l'explico. El tema és que els productors musicals, per tema de que estigui enganxada una cançó, primer, tenen una raó, i és que segueixen una sèrie de patrons. De fet, tu trobes un munt de vídeos a YouTube on t'expliquen que hi ha, per exemple, 40 cançons apoyades en el mateix 4 acords. D'acord? Però ells intenten introduir alguna variació que exciti el teu cervell, perquè el teu cervell és feliç trobant patrons que coneix. Clar. Però si l'introdueixes algun tipus de variació, l'excites i allò encara li agrada més. Això passa amb la música de jazz, que hi ha moltes improvisacions, i amb la música clàssica, per exemple, que no segueix els mateixos patrons que una música pop. Clar, lògic. Llavors, amb l'efecte de la cançó de Despacito han fet un efecte especial i es tracta en el estribillo. Hi ha un efecte que no s'ha donat compte absolutament ningú. Fins avui. Fins avui, que t'ho explicaré jo. Que bé. I el tema és que la persona, quan canta Despacito, es retrassa un compàs. Ah, sí? Es retrassa un compàs. Hi ha dos efectes perquè tu t'enganxis a una cançó. El que t'acabo de dir, reconeixement de patrons, i després que quan la persona comença a cantar, en el moment que es silencia i comença a cantar, aquest espai tu et motiva per cantar amb ell. Llavors, en el moment en el qual canta Despacito, es queda callat i, a més, fa l'efecte de que es retrassa un compàs i hi ha un paral·lelisme entre que està dient Despacito, el significat semàntic de la paraula Despacito, i que realment està ralentitzant el compàs de la cançó. Però tot això ho podem comprovar? Ho veuràs ara mateix. Que bo. Llavors, ara mateix el que et faré, t'ensenyaré la cançó de Despacito com no l'escoltes a la ràdio. Això és acompassat, com té que ser, normalment. I tu notaràs un metrònom que fa cloc, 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 i veuràs que tot lliga. D'acord? Veurem el primer exemple. A veure. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello. Perfecte. A quadrat, perfecte, no? Perfecte. Però aquesta no és la cançó original. Ah, no? Això està retocat perquè vegis com hauria de ser quadrat. Ara veuràs exactament com canta Despacito i com hi ha aquest desfase d'un compàs. A veure. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito. Vist? I això enganxa. Però tu quantes vegades t'has hagut de sentir aquesta cançó? Confessa-ho, és a dir, perquè si no, com te n'adones d'això? Has vist? No, perquè em vaig quedar amb el tema de per què... O sigui, tu estaves escoltant un dia la cançó i està desacompassada. Està desacompassada. Aquí no comença el temps 4, no? Comença el temps 1 i... Sí. Pues aquest efecte fa que s'enganxi moltíssim perquè, clar, hi ha els dos jocs de que comença el ritme un altre cop i amb el tema semàntic de que Despacito. És més sexy. És més sexy, veus? És molt més sexy, no? I això està fet expressament. I això, pensa que la cançó de Despacito, tu saps quantes visites té? És la cançó en castellà que més s'ha visitat en YouTube mai a la història. No, ja ha superat la Macarena. Saps quantes... Ho llegia avui, és notícia d'avui, això. 3.600 milions de visites. Déu-n'hi-do, 3.600 milions de visites. De les quals ben bé la meitat ha estat del Joaquim. Exacte, comprovant això. Per arribar a descobrir el que avui està compartint amb tots vostès. Sí. Exactament. Pues, saps quin és el truc? Saps quin és el truc per, segons un estudi de la BBC, per treure't una cançó que se t'enganxa? Això és molt important. Mascar xicle. S'ha parat tota la ràdio. Aquí l'Ivan ha estat de posar-nos de peu i aplaudir. Has de fer servir la mandíbula. Aquest estudi el que diu és que la mandíbula, quan tu intentes recordar una cançó, la mandíbula és un dels sistemes que tu fas servir per cantar. D'acord? Aquest sistema ajuda el cervell a recordar aquesta música. En el moment en el qual tu estàs mastegant perquè mengis o perquè mengis un xicle, trenques aquest sistema, la mandíbula està ocupada en mastegar i ja no t'ajuda a recordar aquella cançó. Que fort, que fort. Fixa't. Doncs mira, aquesta és una pregunta que ens fèiem l'altre dia, com treure'ns del damunt les cançons horribles que se'ns enganxen de tant en tant. Hem trobat la manera, és perfecte. Ara anava a donar-li una volta al jersei. Fantàstic. En comptes de dir-te prendre decisions, escollir música per prendre decisions, ara et ficaré 3 exemples de decisions que van crear una cançó. O sigui, al revés. Al revés. Fantàstic.
Per canviar una miqueta. No, em sembla molt bé. El primer exemple és l'exemple d'un noi de 16 anys que va decidir d'agafar una pistola i fotre's un tret a la boca enmig de la classe. Aquesta és la cançó de Jeremy de Pearl Jam. La segona, i que és una miqueta més coneguda, és la cançó de Sunday Bloody Sunday, de U2, que va ser degut a la decisió del govern britànic d'aprovar una llei amb la qual et podien ficar a la presó. Estàs parlant de cançons inspirades en un acte determinat, exactament, estava donant la volta. I que es va fer una pel·lícula. A partir d'una decisió, sí. Exactament. I l'última que et fico en aquest tipus d'exemple és el tema de la pel·lícula la cançó de I Don't Like Mondays. Jo no sé si la coneixes, aquesta de Bob Geldof. Pues aquesta cançó està apoyada en la història d'una nena de 16 anys que li va demanar al seu pare un radiocasset i li va arreglar un rifle. I a part de que després resulta que abusava el pare de la filla i tot això, resulta que ella li va agafar per anar a la classe, era dilluns, no me gustan los lunes, i me los cargo a todos. I el Bob Geldof va fer la cançó aquesta, que és la de I Don't Like Mondays. Un clàssic. Que és un clàssic, exactament. És una cançó magnífica, realment. I l'últim exemple que et fico amb... Deixa que comença a cantar, encara que sigui, no? I Don't Like Mondays, se'n recorden vostès, no? És que és una cançó magnífica. Com a mínim escoltem una miqueta quan deia allò de... Silicon chip inside her head gets switched to overload and nobody's gonna go to school today, she's gonna make them stay at home. Daddy doesn't understand it. El pare no ho entén. No, la història de la música és plena d'exemples d'això. Hi ha moltes cançons que estan efectivament basades en una qüestió determinada. Algunes... Estava pensant en Eric Clapton, el Tears from Heaven. És del seu fill que es va morir. És del seu fill que es va... Però n'hi ha moltes cançons així. Hi ha moltíssimes cançons. Hi ha una altra, que és l'última que et fico en aquest exemple, i és de Fleetwood Mac. Fleetwood Mac va ser un grup que era molt problemàtic internament. Brillant, una música fantàstica. Unes cançons increïbles i que passaran a la història per sempre, no? Però era un grup que, entre les parelles, que avui que també parlarem de les parelles, era conflictiu a més no poder. Ah, sí? El bateria estava casat amb una dona que havia estat amb el George Harrison, dels Beatles, amb l'Eric Clapton, i li va descobrir que li fotia les banyes. El teclista estava amb el baixista, la teclista estava amb el baixista, i es van separar al cap de 8 anys. I l'Steve Nicks, que era els dos cantants de Fleetwood Mac, era l'Steve Nicks i el Buckingham, Lindsey Buckingham, tenien una relació, i quan van tornar de vacances, l'Steve Nicks li va dir vull tallar la relació. I llavors el Buckingham va fer aquesta cançó que és superconeguda per tothom, que es diu Ves per al teu camí, i la va deixar marxar. És una cançó impressionant, És una cançó impressionant, i és una cançó que li feia molta ràbia a la noia, perquè van decidir, tots estaven dissolts sentimentalment, però continuaven... Van decidir continuar, el qual imagina't tu el cacau, no? Ostres, si arriben a conèixer la Montse la contracten i se l'emporten de gira, no? Una cosa, totes les cançons o totes les músiques no es fan pensant en una història? És a dir... Però una cosa és una història imaginària i l'altra cosa és que t'acabi de passar no sé què. No té res a veure. Tu imagina't si a l'Alejandro Sanz li ha passat tot el que canta, pobre home. No, entens una mica... O amb ell basant-se en històries d'amics, de coneguts, no? O sigui, tot té una miqueta de... Bueno, la gràcia per això és que aquí estava cantant-li la cançó, eren els dos cantants, allò era una pulla directa. Esta és per a ti, no? I a més li va fer moltíssima ràbia a la cantant, perquè primer la cançó va tenir un èxit brutal que encara dura, l'escoltes i encara t'agrada, però és que a més, enmig de la cançó, el que diu és que a tu l'únic que t'agradava és anar de flor en flor, saps? I llavors per això li donava moltíssima ràbia. Bueno, clar, escolta, és Vendetta, total, no? Podria dir la cançó Vendetta, també. Déu-n'hi-do. Sí, segueix. Segueixo. Explicant una miqueta fa dies de com ens afecta la música, hi ha històries d'una nena que va tenir un accident als 7 anys i es va quedar en coma, i escoltava amb la seva mare la cançó de l'Adele, la Rolling in the Deep. Oh, que bona és. Doncs la mare estava al costat tota l'estona de la seva nena i anava cantant aquesta cançó i es va despertar amb un somriure gràcies a aquesta cançó del coma, no? Hi ha una altra història d'una dona que cuida elefants a la Índia, i aquesta dona és capaç de dormir els elefants amb una cançó de nana. Ja veus. D'acord? Un altre exemple és, i me'n vaig ara un altre cop, la música per prendre decisions, i me'n vaig al món de la política.
Ostres, això importa. Al món de la política, això és molt important, i aquí ens n'anem als Estats Units. Els Estats Units, tu saps que són uns cracs amb el tema del show, no? Sí. A nivell de màrqueting electoral i per les campanyes electorals són al·lucinants. De fet, el Barack Obama tenia associada a la seva campanya electoral una llista a Spotify de 28 cançons, que el que feien era fer crides a tots els bons sentiments de creixement, de valentia, de tornem a començar, de canvi. I ell va fer específicament dissenyar una cançó per la seva campanya electoral, tot i que normalment els polítics el que fan és agafen les cançons que ja saben que evoquen una sèrie de sentiments, les utilitzen, i la posen allà, clar. Hi ha pleites per això, però en el cas del Barack Obama el que va fer va ser construir aquesta cançó a partir del seu diàleg. Això és molt més interessant. Exactament, perquè és el diàleg, tot el diàleg que tu fas te'l porto amb cançó, et porto amb vibració, i és la cançó que nosaltres coneixem de la seva campanya, que és la de Yes We Can. I és aquesta, És aquesta. Of a nation, yes we can. It was whispered by slaves and abolitionists as they blazed the trail. Saps què m'està recordant això? La transició espanyola. O sigui, m'està recordant quan va morir Franco i la societat espanyola travessava per un moment molt complicat. Veníem de 40 anys de dictadura, la gent tenia por, i de sobte la gent va començar a parlar de la democràcia, però la primera vegada en molts anys que es parlava de la llibertat. Hi va haver un grup que es deia Jarxa, que va cantar una cançó que jo crec que us en recordareu, encara que tots eren molt petits aleshores, aquell de libertad, libertad, sin ira, libertad, déjate tu miedo y tu ira porque hay libertad. Us en recordeu? Sí. És exactament el mateix. És agafar un concepte polític en un moment fins i tot molt més delicat que el que tu estàs dient, que és aquesta cançó. Exactament aquesta. Mira, mira. Guárdate tu miedo y tu ira porque hay libertad. Sin ira, libertad. Y si no la hay, sin duda la hay. La música és superpotent i és un dels elements que proporciona més cohesió dintre d'un grup social, no? L'únic exemple que he trobat a nivell de política que ha simulat una miqueta el que ha fet el Barack Obama és un exemple del Pablo Iglesias. Pablo Iglesias. Qué bonito es ver a la gente haciendo historia. Això és Però això canta ell? No, bueno, sí, però no, clar, ell parla. Puja. Es emocionante ver a un pueblo sonreír en la Puerta del Sol. Un pueblo con voz de gigante que pide cambio, justicia social y democracia. Algú il·luminat. Però això és una altra història, És una altra història? Això és una altra història, amb tots els meus respectes, pel senyor Iglesias, però això no té res a veure amb el que estem dient. Bueno, a veure, li fiques música i arribes a una gent... Sí, clar. Hi ha un missatge i una música. I si agafa el senyor Rajoy demà una cançó i comença a dir nuestro programa electoral va de no sé què, no estem parlant del mateix. No, però això era un míting del Pablo Iglesias. Ah, era un míting. Clar, a posteriori, no es van tancar un nou estudi. El que passa que aquest ja, a més que té el seu poder d'oratòria perquè ha treballat a la ràdio... No treballa a la tele, fa un programa de tele. Fa un programa de tele, o sigui que ell ja té aquesta potència d'oratòria, no? I el que van fer a posteriori d'aquest míting van ficar la música a sota. Ah, val, però o sigui, és agafar el míting i posar-li música. Exacte. Val. Déu-n'hi-do, quines històries, Al·lucinant o no, Ander? Sí, m'agrada molt. A mi aquesta secció és tope. M'agrada.